projecte va néixer arrel de la coneixença que tenia amb el Josep Vila, el director d'aquest magnífic cor dels Amics de la Unió de Granollers, que ja havia cantat alguna cançó meva i que unes Nadales que havien fet amb cor, i es veu que des que era director tenia moltes ganes d'encarregar-me alguna cosa. Llavors va sorgir, doncs, bueno, amb converses, que quina cosa podíem fer, i jo havia musicat quatre cançons del Miquel Desclot, d'un llibre que es diu Vestibulari de la Clara, que és un llibre de poemes que va dedicar a la seva filla quan era molt petita, i vaig pensar que era una bona ocasió per completar tot amb una forma de cantata, i al final hem fet 16 de cançons. La feina amb ells ha estat extraordinària. No és el primer cop que treballo amb un cor infantil, bueno, un cor de veus blanques, més ben dit, perquè no tots són nens petits, no? Però ha estat molt, molt satisfactòria. Hi ha molt bon ambient, hi ha un gran sentit de la disciplina i una gran musicalitat. I a més és un cor que sona molt fresc, a diferència potser d'altres cors, és un so molt particular el que tenen ells. I vaja, ha estat una experiència, jo crec que molt positiva per tothom i que recordarem sempre. Bé, doncs som ara a menys de mitja hora de començar el concert aquí a l'Auditori, i la veritat és que per nosaltres una mica és un premi, un reconeixement a tota una feina que portem uns anys fent, no? I és clar, doncs, haver tingut l'oportunitat de fer aquest projecte amb l'Albert Guinovart a partir d'aquests textos del Vestibulari de la Clara que va escriure el Miquel Desclot, doncs això ens ha donat l'oportunitat de girar-ho per arreu de Catalunya durant uns quants concerts, i avui fem, doncs, en principi el darrer concert d'aquest projecte aquí a l'Auditori. I res, doncs, expressar i dir-vos que estem molt il·lusionats en això i que res, que esperem que vagi molt bé. Enxufats, ella! L'obra que sentireu avui, Vestibulari de la Clara, té una història accidentada i accidental, i per això m'han demanat que us la fes, que us en presentés una mica aquesta història. Jo sóc el pare del Vestibulari de la Clara i el pare de la Clara, de tots dos. La història va començar inopinadament quan l'any 92 aproximadament el Secretariat de Corals Juvenils de Catalunya ens van encarregar a l'Albert Guinovart i a mi que escrivíssim una cantata celebratòria per tots els cors juvenils de Catalunya. Es va escaure que en aquell moment, en el moment en què l'Albert i jo ens trobem per parlar-ne, acabava de sortir el llibre que jo havia escrit per la meva filla, que en aquell moment era un tap de bassa de 2 o 3 anys, un llibre de poesies que vaig escriure per ella, perquè tingués poesies per jugar. I li vaig escriure sobre animalons, sobre bestioles, i per això el llibre va acabar titulant-se Vestibulari de la Clara.
Aquest llibre es va publicar l'any 92, per tant, devia ser aleshores que ens van fer l'encàrrec a l'Albert i a mi, i com la cosa més natural, doncs li vaig regalar un exemplar a l'Albert. I l'Albert, quan va arribar a casa, se'l va començar a mirar, i abans de pensar-ho ja tenia escrites 6 o 7 cançons sobre els poemes del llibre. En aquell moment les va escriure per veu solista i piano, però com que no va tenir cap encàrrec ni cap sortida ulterior, allò es va quedar en un calaix. Al cap dels anys, quan la coral d'Amics de la Unió de Granollers li demanen que escrigui una peça coral per ells, se li acut de recuperar aquelles cançons, reconvertir-les per cor i afegir-n'hi unes quantes del mateix llibre. Aquesta, doncs, és en definitiva la història. Per tant, de fet, això no ha estat un encàrrec col·lectiu que ens hagin fet a ell i a mi, sinó que ha sorgit cadascú per la seva banda i finalment hem aconseguit una cosa única i unitària. Les poesies d'aquest llibre, repeteixo, jo les vaig escriure per una nena petita, però jo sempre he pensat que els nens petits són curts de talla, però no de gambals. I per tant són poesies escrites per nens intel·ligents. I per tant són poesies compartibles per la gent gran. La gràcia és que l'Albert pensa el mateix de les criatures i ha fet el mateix amb la música. La música és una música compartible per la gent gran. I per tant avui no només és una celebració musical per nens, és una celebració musical per tota la família.